de sempre són les mateixes. Alguns obvien del nostre present. Versos sobre refugiats, històries que es repeteixen al llarg dels temps i que ara truquen les portes d'Europa. Refugiat, música i poesia per la pau, d'Enric Panisello, Cinta Salvador i Sílvia Panisello, va obrir la nit als museus al Museu de Tortosa. Els poemes de Cesc Freixas, Joana Raspall o Pere Quart omplien la sala de l'exposició permanent abarrotada de públic. Aquest és el quart any que el Museu de Tortosa obre les seves portes per la nit en motiu del Dia Internacional dels Museus, tal com fan ciutats com Barcelona. Davant l'èxit d'altres edicions, enguany s'han fet dos passes de l'espectacle. Perquè havíem constatat, les persones que ha estat més al cas, que més al tard tornava a vindre gent una altra vegada i per tant tancarem el museu una mica més tard. Totes les nits que hem obert ha estat sempre ple, vull dir, estem molt contents dels resultats. Sí, jo crec que és més també pel tipus d'activitat que es fa, no? I gent que habitualment, bueno, pues que no veus i que aquesta nit sí. La vetllada va seguir amb la visita a l'exposició Formes d'un anel, de Miquel Paton, presentada pel mateix pintor. Va ser l'última ocasió de veure-la, ja que diumenge es va clausurar. Fins ben passada la mitjanit, la gent seguia visitant les sales del museu, envoltats d'història, art i la foscor de la nit.